Vas rient i fa tan vent el teu vestit de flors és tan bonic i va... La veritat és que últimament hi ha molts recursos que tenim al nostre abast. Potser una mica massa i tot, no? Perquè a vegades costa distingir quins ens ajuden a millorar en el català i quins doncs, són prescindibles. Però tenim pàgines des de pàgines de les universitats que tenen un apartat que dediquen a la llengua catalana fins a recursos que hi ha a l'Edu 365, per exemple, o pàgines de professors de català o de gent que està interessada en la llengua catalana, on podem trobar diferents activitats per millorar la llengua. O sigui que potser una mica massa. S'ha de seleccionar, s'ha de fer una tria. Com a mínim jo he de fer aquesta tria per oferir-la als meus alumnes. I ningú sap res de tu. Descordes el primer, el segon i el tercer. Els recursos que hi ha a internet per aprendre o millorar el català són moltíssims, moltíssims. La qüestió amb això és que no t'hi pots posar només català i aprendre i a veure què surt per allà, perquè et poden sortir 1000 coses i has de tenir una mica d'orientació. Primer has de saber qui ets tu i què saps de català o què no saps i sobretot després què t'interessa. Llavors, sempre des del Servei de Llengües i des dels professionals el que tenim clar és que amb el suport d'un professional ho faràs millor. És a dir, és molt difícil començar a aprendre qualsevol llengua de manera autònoma i utilitzar l'internet vol dir fer-ho de manera autònoma. D'entrada que sigui clara, en el sentit que sàpiguen què és allò que estan treballant. No? Si necessiten reforçar un aspecte concret de la llengua, doncs que sàpiguen què estan fent. I de l'altra també, que sembla contradictori però no ho és, les pàgines que tenen a vegades un treball global de llengua. No? Segons, és el que us deia, depèn de l'alumne, depèn també una mica cap a on l'has d'orientar, quina mena de treball ha de fer. Els nostres alumnes estan molt acostumats a fer servir ordinador i noves tecnologies en el seu dia a dia i això ajuda a la tasca del professor perquè no és el mateix oferir la possibilitat de fer ortografia a partir d'un llibret convencional que oferir la possibilitat de fer-ho a través d'una pàgina d'internet. Per ells és molt més senzill, més pràctic i més econòmic, tot plegat. I de l'altra banda, també com a professora, em va bé tenir la possibilitat d'oferir feina extra als meus alumnes, sobretot estic pensant potser amb els alumnes de batxillerat, a primer, que és el nivell que jo faig, en què només tenim 2 hores de classe a la setmana i llavors hi ha un munt de coses que jo no puc fer a l'aula. Per tant, permet aquesta feina independent de la matèria concreta i que pot ser més atractiva també pels alumnes. El fet que una llengua sigui bàsicament una eina de comunicació vol dir que si tu l'estàs fent tu sol amb l'ordinador falla alguna cosa perquè realment amb qui et comuniques i què comuniques doncs és el punt que falla. Evidentment això no és un impediment total perquè quan es fan cursos per internet s'inclou també enregistraments orals, etc. Però sempre la figura d'un tutor a distància és important. És important per la part aquesta comunicativa, per oferir... En el parla.cat hi ha fòrums, per tant, la part realment d'utilitzar la llengua com a eina de comunicació s'ha de tenir també en compte. Per exemple, si comencem pensant en l'Edu 365, que seria el que fem servir més als centres de secundària i també de primària, està força ben organitzat, no? En el sentit que dintre de l'apartat de llengua ja tens diferents blocs que ja t'indica què és el que has de treballar. Doncs si vols treballar la comprensió oral a través de dictats, per exemple, o si vols treballar aspectes concrets d'ortografia, també ja et marca que són exercicis d'ortografia. O una qüestió més general, no? Per exemple, treballar lectura, comprensió de textos, també hi ha algunes pàgines enfocades en aquest sentit. Les pàgines, per exemple, dels serveis de llengua lingüístics de les universitats, de la Pompeu o de l'Autònoma o de la Politècnica, estan a vegades una mica massa enfocades cap al seu tipus d'alumnat i a mi no em són tan pràctiques, a no ser per alumnes de batxillerat, segon de batxillerat potser,
però ja és un sector més específic. Un sistema per aprendre'n és el web del parla.cat. En aquest web hi ha cursos de tots els nivells, és a dir, des del que en diem el nivell inicial, el nivell bàsic, l'intermedi, l'avançat, la suficiència i el superior. I això és un curs per internet, igual que pot haver-hi cursos per internet com en anglès o en francès o en altres llengües, no? Llavors t'has d'inscriure, és gratuït i està molt bé. Què necessites? Què necessites com a requisits? Doncs paciència i disciplina. És a dir, com tots els aprenentatges que es fan per internet, necessites saber quin temps hi dedicaràs i anar-li dedicant i anar fent les proves. Pots fer el curs de manera dirigida, amb un tutor, o de manera lliure. Jo faig 3 nivells, diguem-ne, d'alumnat. Llavors tinc alumnes d'ESO, de segon d'ESO, alumnes de primer de batxillerat i alumnes nouvinguts, que són de primer i de quart d'ESO. Aleshores, per l'alumnat d'ESO, d'aquest nivell que faig, van molt bé els exercicis d'ortografia, com ara Aventura't amb l'ortografia, que està a l'EDU 365. Després hi ha també tot el conjunt de mots de mots, que són exercicis bàsicament de lèxic, que són molt pràctics i que estan també dividits segons el nivell de dificultat. Pel que fa als batxillerat, per exemple, hi ha recursos com els quaderns virtuals que també tenen activitats ja molt més específiques per treballar aspectes de la llengua, que els pronoms relatius, alguns aspectes ortogràfics. Són exercicis ja amb un grau de dificultat superior i adequat pel seu nivell. Pel que fa a l'aula d'acollida, aquí pots jugar una mica amb tot, perquè et pots trobar amb alumnes que et venen del nord d'Àfrica, que tenen unes dificultats concretes que no tenen res a veure amb alumnes que vinguin de l'Amèrica Central, per exemple. I els tens tots a l'aula. I llavors tenen autonomia, no? Hi ha des d'activitats amb el diccionari Didac, per exemple, que seria ja un nivell una mica elevat per a l'alumnat de l'aula d'acollida, que són exercicis de lèxic, d'ortografia, de comprensió, que tenen l'eina d'un diccionari indicat per a alumnat de secundària, entre primària i secundària. Llavors, ho tenen tot a l'abast en només una aplicació. O sigui, cada exercici sempre poden anar a buscar la informació al diccionari i no és el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, que tenen unes definicions que sovint no en tenen, sinó que ja són adequades pel seu nivell. Activitats com el Galí, que és directament dirigit a alumne nouvingut, o els vincles, que a mi m'agraden però només en un estadi inicial. Després prefereixo aquestes activitats que donen una visió més realista de la llengua que es troben al carrer. L'aventura amb l'ortografia també és una altra de les pàgines que faig servir perquè parla de diferents aspectes ortogràfics amb 3 nivells diferents de dificultat. La mateixa qüestió es tracta amb 3 nivells de dificultat i sempre és a partir d'un text i d'una història. I llavors, a partir d'aquesta història inicial que ells han de llegir i entendre, se'ls fan qüestions relacionades amb l'ortografia. Fa molts anys que treballo amb nouvinguts i s'ha vist aquesta evolució també pel que fa a material en noves tecnologies i és abismal la diferència. Que no és l'únic recurs que tens, no? Has de fer servir altres coses, però va molt bé. Tenim un curs que és l'SpeakCat, que és dins del web de l'Intercat, que és un curs per universitat. També tenim el curs bàsic fet per l'Institut Ramon Llull, que és el 4Cats, que és un curs molt divertit perquè també es basa en uns vídeos i com a mínim és molt motivador per començar. El parla.cat tu l'obres i té diverses pestanyes i té els típics exercicis que treballen les habilitats que es treballen quan aprens una llengua. Tens comprensió oral, comprensió lectora, expressió escrita i la gramàtica, el vocabulari, tens tot això. El diccionari de l'Institut d'Estudis de Catalans, però també el diccionari de l'enciclopèdia, perquè en algunes qüestions és més complet, i amb moltes paraules noves fem referència al term cat,
perquè a vegades aporta idees o solucions per tots els neologismes. Quan comences pel nivell totalment inicial, el que hi ha molt és comprensió oral, que és el que fan aquests cursos de l'SpeakCat i els 4CATs de l'Institut Llull i altres cursos que hi ha. És treballar primer de tot la comprensió oral. Després, dintre de la comprensió oral, es treballa el vocabulari, les estructures que apareixen més. A mesura que pugem, tant el Parla.cat com productes anteriors que ja hi havia, que són els itineraris d'aprenentatge de la Direcció General de Política Lingüística, ja es van centrant més en qüestions evidentment, en tipologia textual, en tipus de textos, en qüestions de gramàtica, en qüestions d'ortografia, en qüestions de vocabulari, i això ho trobem tant en el nivell intermedi del Parla.cat i en el de suficiència com en els mateixos nivells d'aquests itineraris de la Direcció General de Política Lingüística. Això és si estem utilitzant internet com a l'eina bàsica d'aprenentatge. Una cosa que amoïna molt a la gent que està aprenent català i necessita una certificació, recursos per practicar exàmens. Això també hi és. Hi ha un web, que és el web de la CIFALC, que és la Comissió Interuniversitària de Formació i Avaluació en Llengua Catalana, CIFALC. En aquest web s'hi poden trobar models d'exàmens, l'estructura que té, les solucions, els nivells als quals corresponen, i evidentment això també és molt interessant, això ja potser és la part final. Evidentment tots els que ja eren professors abans de l'arribada al món de l'internet, tot això ens va suposar com un esforç, el que passa que jo diria que ara ja estem ben situats, ja fa anys que ja estem ben situats, i ara el que passa és que apareixen nous recursos des del salt cap a la interacció, des del web 2.0, diguéssim. El que van apareixent són recursos diferents, aplicacions, cosetes que et permeten treballar-hi quan les coneixes. Pel professorat la qüestió és anar coneixent els recursos que hi ha i anar sabent com es poden utilitzar. Però evidentment tot és interessant. Antiquat, si vols, en general, encara que estiguis al dia, però no estaràs mai al nivell dels teus alumnes, perquè són generacions diferents i és normal. I de l'altra hi ha els alumnes que controlen molt, per exemple, noves tecnologies i xarxes socials, però que després els demanes fer una redacció i no passen al corrector. Que dius, com pot ser? No? O sigui, et trobes amb aquest xoc, que bé, hem d'anar una mica tots allò intentant ajustar-nos a les necessitats i hem de canviar també nosaltres, està clar. No és un perill, internet, és un ajut. A internet es poden trobar diversos recursos que ajudin a aprendre o millorar el català. Webs que permeten practicar l'ortografia, assimilar nou lèxic o inclús els diccionaris online són utilitzats tant per alumnes com per professors per millorar diferents aspectes de la llengua catalana. Així doncs, fent una bona recerca i escollint els webs que millor s'adapten a les necessitats de cadascú, s'aconsegueixen recursos accessibles i un reforç molt útil per l'aprenentatge del català.